Què tal, Nintenhypers? Aquí Rocks75. Us portem un d'una saga de vídeos, dic saga perquè parlarem d'una saga, sobre Metroid. Com ja sabeu, dintre de poc, Metroid Dread apareixerà per Switch, és un dels darrers exclusius de Nintendo Switch per aquest any, per el 2021. I per tal de fer-vos una mica de memòria i recordar-vos d'on ve la saga en si, doncs hem començat a fer una retrospectiva i us volem portar cadascun dels jocs de la sèrie. Per començar, volem portar aquest Metroid 1, el Metroid que va sortir per Nintendo NES, no? Si no sabeu la història, us poso una mica en context, val? Suposadament, doncs, a planet Cebes estan creant una arma, un làser de no sé què, no me'n recordo què era exactament, val? Però el que feien era, doncs, per produir metroides, no? I utilitzar-los com a arma. Aleshores arriba Samus Aran per donar canya i rebentar Mother Brain, no? Ja sabeu que per allà també feien la primera aparició en Craig i en Ridley. He de dir que el crèdit està molt desmillorat, però bueno, que guai, no? I també va ser un dels pioners dels jocs, no? Dels primers jocs que només crec que és igualable a la microinformàtica amb alguns jocs, i ara mateix no me'n recordo com es deien, però bueno, que l'heroïna, o sigui, l'heroi, en teoria, que és la caza recompenses, no? Que és Samus Aran, al final, depèn dels finals, perquè aquest joc tenia diversos finals, doncs si ho feies amb un temps rècord, que no me'n recordo si eren menys de 4 hores o menys de 2 hores, doncs apareixia ella en banyador, no? De fet, com ja sabeu, aquest joc, de fet, ho posa aquí a dalt, no sé si ho veieu, Password Pack, doncs anava amb unes contrasenyes, no tenia encara pila de guardat, i amb aquestes contrasenyes podies fer servir a Samus amb roba interior. Que picantons que són aquests de Nintendo, Bueno, qüestió. És un joc que la veritat en aquell moment va ser molt, molt heavy, volíem fer un canvi, després de rebentar vendes amb el Super Mario, no? I amb el Link, i volíem fer una cosa totalment diferent a el que havien. I per això vam fer aquest, diguem-li, Space Opera, aquest joc de ciència-ficció, no? En el qual, des d'un bon principi, et deixessin escollir si volies anar cap a l'esquerra o cap a la dreta, no? Cosa que fins en aquell moment els jocs eren d'escroll lateral cap a la dreta, i la veritat és que en aquest cas, doncs, era tot el contrari, podies anar cap a l'esquerra i cap a la dreta, tot i que per avançar la història havies de començar cap a la dreta perquè per l'esquerra estava tallat i tenies una d'aquelles columnes que et donaven els poders, no? Metroid va ser un dels inventors del Metroidvania, no? D'això del backtracking, d'aquests que aconseguies millores i després havies de tornar enrere, i un cop tenies aquestes millores, doncs podies avançar en el nivell, no? És un joc que avui en dia és molt complicat, està bé, però és molt complicat, i que la veritat potser ara mateix no és per totes les persones, però bueno. El nou Metroid Dread, com ja sabeu, el porta Mercury Steam, que és aquesta empresa espanyola, no? que bueno, pues, van fer el Metroid Returns per la 3DS i que els han donat el nou projecte de Metroid Dread, no? Des d'aquí i fins aquí, volem deixar de parlar del primer Metroid. Us recomano que seguiu a les xarxes de Nintenhype perquè podeu veure els altres vídeos sobre Metroid. I bueno, i que ens seguiu per YouTube, que ens seguiu per Twitch, que ens seguiu per totes les xarxes. Gent, pau i mi amor, ens veiem properament. I adéu! Ostres, se m'havia oblidat totalment. Us havia parlat del primer Metroid de la NES, no? Doncs en realitat va sortir un remake que es deia Zero Mission, que va sortir per Game Boy Advance, que és un joc que va sortir a posteriori del Metroid Fusions de Game Boy Advance, que prenia aquells sprites i que els alterava molt per sobre per poder-ne fer un nou Metroid. La veritat és que va quedar molt, molt, molt ben parit. Recordem que el primer Metroid potser no és per tots els públics, i aquest Metroid va ser bastant fidel, però va fer bastant accessible per a les noves fornades de jugadors. Així que, si no el sabeu i no el podeu jugar i tal, jo crec que va sortir a les diverses, com Wii U,
a la Wii, no sé si va sortir també a 3DS, que la podies fer també, però bueno, brutalíssim, i en físic us costarà més de trobar, perquè la veritat és que està un pelín caret i és una mica difícil de trobar. En fi, espero que us hagi agradat i ens veiem properament. Adeu!